Jo la meva relació en el meu entorn, diguem, del barri, pues, era mínima, perquè jo estic quasi tot el dia. Però a partir d'aquest moment, pues, la gent sí que me va veure que jo baixava a les 8 del matí i me n'anava a les 9 de la nit, tots els dies, fins que seria ben fosc, per tornar a casa, per no pensar en el que tenia damunt, sinó en aportar algo per poder sentir-me jo un poquet millor. Que era el que feia, aportar, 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 per no pensar en tot el mal que tenia damunt. Per a poder eixir, el meu cap s'haguera enfonat i haguera dit, hasta si has arribat. Però el no pensar va ser el que me va fer perdurar allà. Si ho haguera pensat, me n'haguera vingut avall per dir, no tinc negoci, he perdut el cotxe, la moto, no tinc res. I bueno, al final, el deixar de pensar en això i aportar coses, perquè ja dic, estigui en la Guàrdia Civil traient cotxes, tallant arbres. Jo estava en tots els puestos que veia algo que feia falta, allí està. Pero la meva manera me diu uno, tío, estás en todos los sitios, aquí, allí, en aquell cantó, però ese és Déu. Dic, no, estic ahí aportant el que puc. La veritat que això és el que me va treure de tot això. Però bueno, el no pensar el que va ser, jo, a tots, vinga, tu, dale, tu. Estava tot el dia, diguem, puixant a tot el món un poquet. Les associacions i com fer comerç van ser les que ens aportaren multitud de coses que necessitàvem en aquest moment i ells ens les donaren per a tornar a tindre una vida nova altra vegada, perquè al final era una vida nova. Nosaltres havíem viscut com una guerra i tornàvem a veure el sol, a veure la llum i estar en ganes de continuar. No s'oblidem que dins de nosaltres està la força per a començar de nou.